Per part dels presentants de l'esmena, si volen intervenir. Bona nit. Avui serem crítics amb la convocatòria d'aquest ple extraordinari, tant el contingut, que ho exposarem a continuació, com amb les formes. Avui una vegada més acabes tenint la impressió que des del PSC no esteu fent un exercici de democràcia demanant la convocatòria d'un ple extraordinari, sinó un exercici de corporativisme, confonent el que seria el plenari i l'Ajuntament amb els interessos de partit, i això per desgràcia va en detriment de l'interès col·lectiu, de l'interès general i per tant del conjunt de la societat de Vilafranca. Una vegada més, tal com vau fer l'any passat, que també vau convocar un ple extraordinari, esteu intentant imposar un model, les vostres propostes per sobre del diàleg de la resta de grups municipals. Les vostres formes són clarament una falta de respecte cap a nosaltres, perquè en el moment en què s'està duent a terme una negociació, una taula de partits, i tots els partits hi estem participant, a l'hora de demanar un ple extraordinari, imposar les vostres formes, les vostres propostes i les vostres mesures, d'alguna manera ens esteu excloent a la resta de grups municipals que també tenim dret a participar-hi. Tots sabem que s'acosten eleccions, que hi ha nervis, però això no hauria de justificar el tacticisme i el partidisme que moltes vegades es cau. Perquè això, per desgràcia, generalment sol anar associat com hem dit abans, al detriment de l'interès del conjunt de Vilafranca, i que creiem que el que calen ara no són titulars de diari, sinó que calen són resultats, o que calen són propostes, o que calen són resolucions, i el que cal és ajudar a la població que ara ho necessita. Avui el que preocupa la població de Vilafranca és, i des de ja fa un cert temps, la crisi econòmica. I això ha de ser el nostre objecte de preocupació. Això és el que ens ha de preocupar i això és el que hem de portar a debat aquí, al plenari. Com resoldre la crisi econòmica? I quan parlem de crisi econòmica, per desgràcia, i una vegada més, que ja portem molts plens fent-ho, hem de parlar de les polítiques conservadores del govern espanyol del PSOE. Unes polítiques que, com a conseqüència d'aquestes mesures que s'estan prenent, és l'Ajuntament i és la població de Vilafranca qui en paga les conseqüències. D'alguna manera, en aquesta moció que presenteu avui, ja ho poseu de manifest de manera implícita. Esteu reconeixent que la reducció, l'eliminació d'aquests 426 euros per a la població que s'ha quedat sense subsidi tindrà conseqüències i que, per tant, l'Ajuntament ha de prendre mesures. Al nostre entendre, un Ajuntament, en aquest cas el de Vilafranca, el pitjor que pot fer és acotar el cap. Acotar el cap, sotmetre's a una decisió que és totalment injusta i mirar de tirar endavant i arreglar els pressupostos com es pugui. No, si no hi estem d'acord, debatem-ho. Això és un plenari, és un debat que es fa a Madrid, però les conseqüències les paguem també a Vilafranca. Per tant, s'ha de debatre també a Vilafranca, ho hem de posar de manifest, és un debat que hem de tenir, i si realment estem en contra d'aquestes mesures, cal dir prou. Cal dir prou perquè no és una, en aquest cas, per exemple, el debat de les pensions, són moltes. Són moltes, una darrere l'altra, que constantment fa que des de l'Ajuntament, des dels pressupostos municipals, s'hagi de fer una readaptació, s'hagin de modificar els pressupostos i, per tant, les retallades que aplica el govern de Madrid, decisions que es prenen a Madrid, les conseqüències les paga Vilafranca i la seva població. Si algú es planteja l'argument que segurament pot ser que surti, no, això és un debat que és a Madrid i no toca a Vilafranca. Sí que toca a Vilafranca, perquè les conseqüències les paguem a Vilafranca. Les paga l'Ajuntament en el moment en què cada vegada ha de fer modificacions a pressupostos per dir tornen a retallar ajudes socials, tornem a incrementar la partida de pressupostos municipals per incrementar l'ajut a les famílies. Es tira endavant desnodament, el tema de les pensions, un llarg etcètera. El PSOE està plantejant polítiques de dretes i neoliberals. Segurament per això fa temps que el Rajoy no obre boca, no? Perquè ja li va bé tot el que està fent el govern espanyol, li sembla molt bé i per tant ja no és necessari dir res ni ser crític perquè ja li estan fent la feina. I està jugant amb els diners de la gent. Està privatitzant la gestió dels serveis públics, els sectors estratègics com la llum o el gas, decretant reformes laborals que ens encaminen cap a la precarietat i la flexibilitat, està eliminant drets que han costat molts anys de lluita i finalment el que s'està plantejant avui en dia que tenim sobre la taula és la reforma de les pensions. No una reforma de les pensions pensada per augmentar-la, per reforçar i donar solidesa al sistema públic i defensar-ho, sinó tot el contrari, per reduir uns drets que ha adquirit la ciutadania amb molts anys de lluita. El tema del llum i el gas és ja una mica escandalós. Quan es va plantejar, si no recordo malament, a finals de 2009 per part del govern espanyol
la privatització definitiva del sector de l'electricitat i del sector del gas, l'argument que es va posar sobre la taula és que això fomentaria la competitivitat, alleugeria els costos sobre els usuaris i que finalment s'abaratarien els preus. Ha passat menys d'un any i els preus no només no han baixat, no només han pujat en funció de l'IPC, els preus estan pujant escandalosament. I les empreses d'aquests sectors estratègics, que són uns serveis bàsics per les llars i per les persones, et diuen que tenen pèrdues, que s'han de fer aquests augments de preus perquè si no no arriben, i al cap de 2 dies llegeixes al diari que l'empresa d'electricitat fitxa un expresident del govern espanyol, José María Aznar, com a assessor extern per 200.000 euros l'any. Llegeixes que l'empresa de gas fitxa el senyor Felipe González pel Consell d'Administració per 125.000 euros l'any. Tan malament no els hi deuen anar les coses, tan malament no els hi deuen anar. I a més aquests dos presidents ja cobren una pensió vitalícia per haver sigut presidents del govern espanyol de 80.000 euros l'any. Però tampoc volem fer un resum de tots els greuges que està comportant i comportaran en un futur les polítiques que s'estan aplicant actualment des del govern espanyol. Polítiques que impliquen retallades socials, retallades salarials i retallades laborals. Pensem que cal mirar endavant amb optimisme i aprofitar la crisi com una oportunitat. Però per això cal fer un canvi de rumb, un canvi d'orientació, i el camí que s'està seguint és tot el contrari. Des del moment que es va realitzar la moció de censura a l'Ajuntament, que ja m'ho veia venir que trauríeu el tema, des del PSC va començar a difondre, diguem, un futur nihilista quasi bé, un futur catastrofista, que el món s'acabaria, que seria el principi de l'exclusió social, de la marginalitat, del trencament de la cohesió social. I en part teniu raó, sí que és cert que el camí que s'està seguint és aquest, el del trencament de la cohesió, però creiem que us veu equivocar a l'hora d'assenyalar els culpables. El culpable en aquest no era l'Ajuntament de Vilafranca, són les polítiques del govern de Zapatero. Qui està trencant la cohesió social en aquests moments són les polítiques del govern de Zapatero. Que per desgràcia, encara que no es fa mai públic, però tothom ho sap, obeeix a altres interessos, no? Tots vam veure no fa massa temps com es va fer una foto amb Banestos, foto amb Ferrovials, que el Banc d'Espanya li diu com ha de fer les coses i al cap de 2 dies es fan les reformes per seguir les ordres del president del Banc d'Espanya, que crec que en la situació actual i tenint en compte d'on ve la crisi econòmica tampoc estaria en condicions de donar moltes lliçons de com s'ha de gestionar un sistema econòmic. Però en definitiva, a pesar de tot, continuem sense conèixer el projecte social del PSC. No coneixem el projecte social del PSC. I insisteixo, les polítiques del govern del Zapatero no són, per desgràcia, una cosa llunyana, no és una cosa de Madrid, sinó que afecta Vilafranca. Quan es diu que retardarà l'edat de jubilació, els treballadors i les treballadores de Vilafranca també els hi tocarà, també els afectarà aquesta política. Quan s'incrementa el preu de la llum i del gas, també afecta la ciutadania de Vilafranca. Quan el govern del PSOE decideix suprimir l'ajut dels 426 euros, això també afecta les persones de Vilafranca. Cal un debat polític sobre aquestes qüestions i cal que en parlem des del ple. Nosaltres, Vilafranca en aquest cas, i el conjunt dels països catalans, en pagarem les conseqüències i per tant és la nostra responsabilitat posar-ho sobre la taula. Cada vegada que el govern del PSOE fa una reforma o un decretazo, cal una modificació dels pressupostos municipals. Cal un nou esforç per part de l'Ajuntament i pel conjunt de la població per donar allò que l'Estat treu o retalla. Avui des del PSC manteniu un discurs contradictori, demanant el contrari del que el vostre germà gran demana des de Madrid, o fa des de Madrid. Tot això ens porta a pensar que la proposta d'avui del PSC de fer aquest ple extraordinari obeeix a una estratègia purament partidista i oportunista i que dista molt de portar mesures reals i transformadores per solucionar la situació i el greuge econòmic en el qual ens trobem en aquests moments. Si el que ens preocupa és el poble, si el que ens preocupa són les conseqüències de la crisi endèmica del sistema, avui hauríem de parlar i debatre políticament des d'aquest ple sobre la possible reforma de les pensions. Aquest és un tema que està sobre la taula. I estem d'acord o no hi estem d'acord? Si no hi estem d'acord, plantem-hi cara. Diem al govern de Madrid que no ho acceptem. Això és el que fa falta i el que haurien de fer tots els ajuntaments de Catalunya.
Si el que vol el PSOE és carregar-se el sistema públic de pensions per afavorir el sistema privat, que ho digui clarament, que deixi d'enganyar-nos. Això de basar o justificar una política en base a una futura projecció de població a 30 anys vista no té cap mena de credibilitat. No té cap mena de credibilitat. Curiosament, els grans fons de pensions privats avui en dia són la primera inversió del món. De tots els fluxos de capital que hi ha per tot el món, representen el 22%. Pura coincidència? Avui el govern del PSOE ja no té el poder, però tampoc té la voluntat de canviar les coses. Cal recordar finalment que a l'estat espanyol el 84% dels pensionistes i de les pensionistes estan per sota del llindar de la pobresa. Les polítiques del Zapatero implicarà, sens dubte, un augment de la pobresa entre aquest grup de població. Des del PSC continueu actuant des de la responsabilitat, exigint i prometent equipaments a tort i a dret. Conscients, però, que això no és viable ni possible a curt termini. I si no és així, per què avui a Vilafranca encara no tenim el nou centre d'atenció primària després de prometre-ho des de fa més de 5 anys? Des de la CUP no enganyem a ningú, parlem clar. Tenim un model social per a Vilafranca. Continuem treballant per una democràcia directa, on la població tingui capacitat de decisió. Continuem treballant per la justícia social, on els més necessitats siguin els que tinguin més suport en pro de la igualtat d'oportunitats. Des de la CUP continuem treballant per a una sostenibilitat municipal, on el desenvolupament econòmic local miri vers les persones i no vers els interessos especulatius. Treballem per la defensa de la terra i treballarem per un compromís comarcal, nacional i internacional. Bé, senyor Casanova, com a ponent demanaria silenci a la sala. Com a ponent passaria intervenir. Com a ponent, si vol intervenir. Sí, bàsicament, a veure, nosaltres